A Can de Morvedre tenim tot un seguit de valors i de patrimoni que hem de cuidar perquè és la nostra gran riquesa. Per a formar-nos com a persones i com a ciutadans d'esta terra. Que serien la base per a posar en discussió projectes que venen a canviar-ho tot. Si no fem front al mite del creixement, acabarem com a zombis en la nostra pròpia casa. La responsabilidad de lo que se hace mal no es de aquellos que lo hacen mal, sino de aquellos que miran a los que les hacen mal y no hacen nada. Dice que hi ha una frase del Sèneca que és molt interessant, que la tinc al present. Diu, no és que no fem les coses perquè són difícils, sinó que són difícils perquè no les fem. Esperemos los mejores resultados posibles para una mejor sociedad, más culta, más dinámica, más creativa, más intuitiva, más colaboradora y más sistémica. Cal adoptar les transformacions en el territori d'una manera justa, mesurada, racional. L'emergència climàtica és un repte que ens interpel·la a tots i que hem d'escometre en unes accions dins del territori que necessiten d'escoltar la ciutadania. I la societat civil, les organitzacions de la comarca, també les administracions, hem de contribuir a configurar aquesta nova sostenibilitat. D'aconseguir que aquests projectes que se van a fer en la comarca siguin per a millorar la vida dels ciutadans de la comarca. Avui així, a Decidim Morvedre, fem gran part d'aquesta reflexió conjuntament en el moviment associatiu i en les diferents persones que es preocupen pel nostre territori. Volem que la ciutadania siga la que realment prenga les decisions per al futur de la nostra comarca. Aquesta jornada el que ens demostra que vivim en el món que vivim, en cas que no és el que volem.